L'equip del Centre Residencial Torreblanca és eminentment femení. Aquesta realitat és extrapolable a altres residències. Per tant, som dones que acompanyem a persones en el tram final de la seva vida. Compartim les seves experiències i vivències i al final formem part d'una gran família. A Sfera Cooperativa fem aquest acompanyament posant a les persones al centre del seu projecte vital. Respectem els seus interessos de vida i respectem el seu dret a decidir com viure-la, independentment dels seus ideals o creences. Aquesta tasca de garantir el benestar i l'envelliment digne a la part final de la vida és una tasca complexa i poc reconeguda. Necessitem recursos humans i econòmics. En una societat cada vegada més envellida, on en l'actualitat el conjunt de les residències de l'estat espanyol, ja siguin públiques o privades, ja han generat més de 155.000 llocs de feina per cobrir 392.000 places residencials. D'aquí a 25 anys, aquest fet s'accentuarà perquè la població activa serà menor i es necessitaran cobrir 785.000 places residencials. Aquest 8 de març reivindiquem que s'inverteixi en el nostre sector, que es dignifiqui i es valori la nostra tasca essencial, la que portem a terme. Jo decideixo ser dones que decideixen. I tu? Què decideixes?